Per solucionar el problema de l'habitatge, al Vallès Oriental hi ha 6 ajuntaments amb oficines d'intermediació hipotecària. Aquestes oficines s'han creat gràcies a convenis amb el Col·legi d'Advocats de Granollers. A Cardedeu fa gairebé 2 anys que està en funcionament i, com a tal, ha donat assessorament al llarg d'aquest temps a prop de 40 persones amb dificultats per pagar la hipoteca. Pot ser que ja estiguin en una situació d'impagament a data d'avui o que preveguin que en el futur doncs, no podran pagar. Llavors, el que fem és intentar ajudar-los, a posar-nos en contacte amb l'entitat amb la qual tenen la hipoteca i buscar una solució. L'objectiu d'aquesta oficina és refinançar el deute amb l'entitat per pagar una quota que s'adapti a les circumstàncies econòmiques dels afectats o, en alguns casos, fer una dació en pagament i alliberar-se així del deute amb el banc. El seu treball coincideix en part amb el que fa la PA, la plataforma d'afectats per la hipoteca. No obstant, des de la PA de Cardedeu, destaquen la seva xarxa de suport mutu forjada aquests últims anys amb la resta de PAs del Vallès Oriental i la seva capacitat de negociació amb els bancs per afrontar els casos que els arriben. Hi ha uns interlocutors que nosaltres coneixem amb els centrals de tots els bancs. Per tant, quan hi ha un cas, nosaltres podem arribar una miqueta més enllà del director de la caixa i de la sucursal i, per tant, podem fer una miqueta més de pressió. No? I en tot cas, sempre que hi hagi un desallotjament, nosaltres podem fer pressions més grans, avisem a la gent de l'Espac de la Comarca i quan hi ha un desallotjament estaríem tots allà al davant. A més, des de la PA de Cardedeu, també apunten que els desnonaments per lloguer seran una de les problemàtiques que aniran en augment. Uns casos en què l'Oficina d'Intermediació Hipotecària de l'Ajuntament no hi pot intervenir.